data a finals del Paleocè. Quan de poques espècies ancestrals s'originen ràpidament per gran quantitat d'espècies diferents, se'n diu radiació. Aquí, tot just la península Ibèrica s'havia connectat amb l'actual França, però els Pirineus encara no havien començat a aixecar-se. Així que havia terres baixes drenades per rius amb molts llacs, envoltats d'una vegetació exuberant. Actualment, hi ha pocs jaciments del Paleocè al món que ens puguin donar pistes de com eren els habitants de la Terra llavors. Un d'ells és el de la Font d'Olga, el jaciment més antic del Paleocè de tota Europa. Tot i que aquí només se n'ha trobat un mamífer, és molt important perquè és una espècie nova. És el mamífer més antic d'Europa. Es diu Hyaena pirenaica. La hyaena era un animal petitó, similar a un esquirol, però no és un avantpassat. De fet, de la hyaena ara no hi ha cap descendent, perquè pertany a l'ordre més antic de mamífers, tant com els dinosaures, que va acabar extingint-se. Als jaciments de Clarè s'han recuperat un gran nombre d'espècies de mamífers primitius. Aquests jaciments són una mica posteriors al de Fontllonga, corresponent al final del Paleocè. Els que s'han trobat a Clarè són els mamífers amb peulles més primitius. D'ells, es creu que van trobar cavalls, vaques, rinocerons i girafes, i potser també elefants i altres animals propis d'Àfrica. De les que se n'han trobat més restes és del Pascatello, però per fer-nos una idea de l'Ilopsodus, és un parent proper. Forma part de l'antic ordre de mamífers denominats condilàtres, que habitualment eren insectívors i herbívors. Es tracta de petits mamífers ungulats i el tamany varia entre un esquirol i una mostela. Quins podien ser els perills per a aquests petits mamífers ara que els dinosaures ja havien desaparegut? Els mamífers carnívors encara no ocupaven el lloc important que havien deixat els dinosaures. Al jaciment de Claret s'han trobat evidències d'un espectacular depredador, capaç de cruspir-se amb facilitat qualsevol mamífer del seu temps. L'Aristornis era un ou terrestre temible. Feia 2 metres d'alçada i tenia unes potes fortes amb unes ulleres esmolades que no li permetien córrer massa ràpid. Avancem uns quants milions d'anys més. Deixem el Paleocè que havia estat l'època dels petits mamífers i ens plantem a l'Eocè. L'Eocè és el gran moment d'aparició i diversificació dels principals grups de mamífers moderns. Per sort, la situació geològica i climàtica de la Terra hi va contribuir. L'Eocè va començar amb un escalfament global, degut a una intensa activitat volcànica que va provocar un marcat efecte hivernacle, semblant al que estem vivint actualment. Els boscos tropicals similars a les que hi ha actualment al sud-est asiàtic van estendre's per tot l'hemisferi nord. El nivell del mar no va ser constant en aquesta època, cosa que va permetre migracions d'animals entre els territoris, que més endavant serien Europa, Àsia i Amèrica del Nord. I aquesta casualitat va fer que poguessin arribar a Europa mamífers de diferents orígens. I mentre uns arribaren, també aleshores és que apareixeren els principals ordres de mamífers moderns, com els quiròpters, de mateix ordre que els actuals anomenats. Els perissodàctils, que són els que tenen un nombre de mig imparell, com els actuals cavalls, rinocerons i tapirs. Els artiodàctils, amb un nombre parell de dits, com els hipopòtams, porcs, camells, girafes, cèrvols i caceres, entre d'altres. I també és el moment de l'aparició dels primats d'aspecte modern, dels que evolucionarien els lèmurs actuals i els tarsits, i milions d'anys després, els humans. Per conèixer els mamífers de l'Eocè, no cal que anem gaire lluny. Aquí, al municipi de Conca de Dalt, els jaciments de Sossís i Roc de Santa són, sens dubte, els jaciments més complets de vertebrats d'aquesta boca de tota la península Ibèrica. I és que aquí s'hi han trobat restes de moltes espècies, demostrant que fa 37 milions d'anys aquestes contrades eren molt riques en fauna mamífera. El Paraeoderium Marium era un perissodàctil, els que tenien un número imparell de dits. Amb el seu collar podien arribar a les branques més altes dels arbres per menjar de les fulles.
La tapis és un gènere de primat vagament similar a l'actual lèmur de Madagascar. Sembla ser que es tractava d'un animal diurn petit, de caràcter arbori que s'alimentava de fulles. Les fotos indiquen que era bastant lent, però era un bon escalador. Als dos jaciments s'han trobat restes d'un dels primers mamífers que s'alimentava de carn, malgrat que el seu nom no està directament relacionat amb les dietes actuals. El diaenodon és un dels animals que va arribar aprofitant les migracions, concretament des d'Àsia. Sossís i Roc de Santa són especialment importants per les moltes restes de primats que s'hi han trobat. El pseudolobus és un dels primats més petits que es coneixen. Pesava tan poc com una mandarina i s'alimentava bàsicament d'insectes. És l'ancestre directe dels tàrcids. Hem recorregut generacions i generacions enrere per conèixer els nostres avantpassats al Pallars i els seus jaciments, i hem fet descobertes sorprenents. Hem arribat fins aquí degut a un munt de casualitats, fets catastròfics, necessitats de supervivència i capacitats d'adaptació als canvis del medi. Un reguitzell de proves vitals que els primers mamífers van anar superant i que ara ens permeten posar aquesta marca, el Pat, un esquiorni, en Joan i tots nosaltres en el mateix àlbum familiar, l'àlbum dels mamífers.